Sant Miquel de la Roqueta és una joia del modernisme de Ripoll. A més, està protegida com a bé cultural d'interès local. Un projecte que el 1912 es va encomanar a Joan Rubió i Bellver, un arquitecte reusenc que havia estat deixeble de Gaudí. Només amb pedra picada i alguna concessió de ferro forjat, Rubió va construir Sant Miquel de la Roqueta, una petita capella que amb el temps va arribar a tenir uns usos ben dispars. Diumenge es va celebrar la seva festa. La Coral Capella de Santa Maria no va fallar amb la cita. Un dels actes principals va ser un any més la missa cantada per la coral. La celebració ha sumat una edició més a Ripoll, amb una bona participació i un temps excel·lent. Enguany també ha comptat amb la interpretació musical a càrrec de Lluís Rubió Sala. Tot seguit es van interpretar els goigs de Sant Miquel Arcàngel i es van editar punts de llibre amb motiu de la festa. Com cada any, es va repartir coca i fuet per tots els assistents i a les 12 del migdia molts es van calçar les espardenyes per la ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Osona. Es tracta d'una festivitat molt consolidada a l'agenda de l'últim cap de setmana de setembre i que organitzen els veïns de Sant Miquel de la Roqueta amb col·laboració de l'Ajuntament de Ripoll.